publiquem tota una sèrie documental que són les actes de les sessions del ple municipal de l'Ajuntament de Viladecans fins l'any 1979. Ho fem avui, 19 d'abril, coincidint amb un altre 19 d'abril, en aquest cas el de 1979, que és quan es va constituir el nou Ajuntament, després d'unes eleccions que van ser les primeres post l'època franquista. M'agradaria també aprofitar per posar en valor tota la tasca, la feina que fan des de l'Arxiu Municipal en la conservació i l'organització i la difusió de tot aquest patrimoni documental que tenim. Tenim totes les actes de les sessions de ple de l'Ajuntament de Viladecans des del 1837. Estem parlant de la vida política, de la vida social, de la vida cultural i de tots els avatars que ja coneixem a nivell estatal, a nivell de Catalunya, però també, evidentment, a nivell local. Les dictadures, la democràcia, el liberalisme del segle XIX, la revolució del 36, fins a arribar a l'època actual de democràcia parlamentària. Ens queda una part fora important, que són la vida concreta de les persones, que estan arxius familiars i personals, però la vida política administrativa de l'Ajuntament estan en les actes que avui, fins al 79, i des de 1837 es posa en valor i a l'abast de la ciutadania. Aquest fet incorpora un element important de memòria democràtica perquè recorda els començaments de la democràcia i la vida política del país, segurament convulsa, però també amb molts reptes per endavant.